Anem a veure com funciona l'XMAN un cop ja el tenim importat i el tornem a obrir. La pantalla d'inici amb les novetats, el tamany que té, quantes revisions, quants fulls té. I aquí veureu que tenim les nostres fulles i que quan canvia tarda un temps. És el temps que necessita per construir el formulari de cada una de les fulles. També com a cosa diferent és que teniu que un fondo de les dades de la fulla i la casella seleccionada queda en blanc. Val? Bueno, aquí podem obrir el manteniment i tenim doncs, les dades que hi ha en aquest d'això, en aquesta fulla, i podem afegir exterior amb llum, per exemple. Al moment que tenim una dada que canvia, ella posa el botó de guardar ja en vermell per recordar-nos que tenim que guardar. Si continuem i intentem sortir, ens dirà, vols guardar els canvis? Sí. Vale. Tornem a obrir. Sí. Què més? Si continuem afegint i canviem de casella, també ens dirà si volem canviar els canvis. Aquí tenim aquells camps que estaven lligats en el fitxer de mestres. Ens sortirà la llista de mestres que tenim. Podem canviar i també ens dirà de guardar. Aquí tenim un botó que el que fa és ordenar la fulla. Guardar els canvis, sí. Ordenar la fulla perquè si s'ha mogut alguna cosa o si s'ha desordenat. Sempre ho podem fer quan vulguem. Això és per donar d'alta un nou registre. El que fa és una nova fitxa. Per exemple, elefants. Pati. Interior. I les dades que facin falta, i aquí pues, la Pepi i la Susana. I guardar. Continuem mirant totes les fitxes. Podem buscar, que és el buscar d'Excel. Torto, buscar, se'ns posiciona i al tancar ja tenim la fitxa. Això és per si fem alguna modificació i diem no, vull tornar enrere i torna a la fitxa com estava. Aquest, mirarem aquest primer que és duplicar, que és, estem a la fitxa 1, si li diem duplicar, guardar els canvis, sí, doncs ens fa una quarta fitxa amb unes dades copiades exactament. Podem canviar el que faci falta i guardar. Si diem doncs aquest, també aquí tenim per eliminar i automàticament queda. Aquest és, podem obrir el bloc de notes i escriure qualsevol cosa que tinguem en alguna altra aplicació. Si li diem copiar, podem vindre aquí, i si li diem pegar, ens ho enganxarà aquí. El mateix que si aquí això fem doble clic, automàticament es copia, i si anem al bloc de notes i li diem pegar, ens copiarà el text. Val? Això podem sortir. Val. Hem vist aquesta part, que és la part, per dir-ho així, de gestió de registres. Una altra cosa que podem fer és exportar, per exemple, codi i nom de classe,
ens surten tots els camps de la fulla on estiguem, i ens proposa un nom que el podem d'això i el guardem. Automàticament ens ensenya un PDF, a part de crear una fulla d'Excel. Anem a veure, abans de veure això, llista i fitxa. Llista és un llistat de la fulla, seleccionem com ho volem i ens atreu el llistat. Fitxa és la... tindríem que obrir un i dir fitxa en horitzontal o en vertical i ens ensenyaria la fitxa d'aquest registre en format fitxa. I de moment ho deixem aquí. Això ho veurem més endavant, que us agradarà molt.